Hola a totes i a tots. Una vegada ens hem donat d'alta al Servei d'Ocupació de Catalunya com a demandants d'ocupació, ens donen un full, que és un document que es diu DARDA. Això és el que ens permetrà sellejar a l'atur cada 3 mesos o 90 dies, aproximadament. I com hem de sellar a l'atur? Aniríem al buscador Google i posaríem segellar, l'atur. I aquí ens ho diu renovació de la demanda d'ocupació. Clicaríem sobre això i aniríem a aquest apartat groc que és tràmit per renovar la demanda d'ocupació, que ens enviarà a aquesta pàgina on posarem una lletra que ve donada també al document d'Ardo, que si és per DNI és la D i en el cas de que fos un NIE seria la E. I la paraula de pas de PIN, que també ve al document d'Ardo. Acceptaríem i ja ens renovaria automàticament la demanda. I això és tot, no té més secret. De totes formes, és molt important que sempre llegiu tots els passos que us venen escrits, d'acord? Moltíssimes gràcies.